començar la comissió de festes, ara fa 19 anys, que vam dir que per què a la plaça Concòrdia i tots els puestos fèiem festa major i aquí a la plaça Rosés només venien a fer la paella d'arròs. Embrutar la placeta i no fèiem festa major. I llavors ens vam reunir uns quants veïns, que eren molts, me'n recordo que vam reunir a la Trufa, i fins i tot la mare del meu, que era el meu marit abans, va vindre amb els estatuts per fer la comissió ja sí i ens va ajudar a començar a fer la comissió de festes. Durant tot l'any anem fent reunions i preparant perquè al contratar les orquestres i els actes ja es té que fer amb antelació. La Salvat ara mateix, quan se'n va aquest any s'anirà, ja quedarà contratada per l'any que ve, vull dir. Ens reunim al bistró? No, no tenim... Vam donar voltes als bars al costat perquè no tenim local. Com només estem registrats com a comissió de festes, no som associació de veïns, doncs clar, no tenim local. I aleshores avui és aquí, demà és allà, i fem donant volta per tot el barri, als bars, perquè d'alguna manera també la gent vegi que estem per allà. Sí, la subvenció que dona l'Ajuntament només és per ajudar a la festa, només festa. El llibret, els comerciants que s'anuncien al llibret i els socis. Tenim socis i també paguen una quota només per aquestes festes i ja està, no paguen tot l'any, sinó només puntualment al mes de setembre, octubre, paguen la quota de soci i ja està, només és per la festa. Hi ha baixos, la paella, la caragolada, el concert de la Salva. El concert de divendres tarda, que ara està a la Salvatana, però abans venia la Meravella, han vingut diferents. El correfoc. Perquè sempre hem tingut molt bon rotllo. Sí, amb nosaltres, I col·laboració, vull dir. Sí, realment quan demanem alguna cosa, també és veritat que demanem coses que es poden donar. I mai han dit que no, o sigui que nosaltres molt bé. I bastanta col·laboració. Sí, amb la resta d'entitats de festa, que fan la festa, doncs no ho sé, però a nosaltres no hi ha cap problema. És que no tenim temps d'anar a visitar ni ells tampoc a nosaltres, perquè realment l'esforç és molt gran i clar, no és el mateix que, per exemple, a Gràcia, que està tot d'allà apinyat. Aquí no tenim temps, perquè si anem a la plaça Concòrdia, doncs no estem treballant aquí. O sigui que no tenim temps, només ens veiem la resta d'entitats amb nosaltres a les reunions. I a les reunions molt bé, molt bé. No tenim cap problema. Doncs em sembla que molt bé i molt bona, vull dir, perquè el que volem és que la gent s'enteri del que estem fent i a veure si hi ha gent també que s'anima i s'apunta, vull dir, perquè molta gent es creu que millor ho fa l'Ajuntament, però la veritat és que som un grup d'amics